Doncs ja tornem a ser aquí i avui seu al nostre sofà un director de teatre que podríem dir que ha substituït actors i actrius per figuretes, joguines, elements diversos. Ell és el David Espinosa i aquest cap de setmana serà a la sala Hiroshima amb una història universal. Jo em quedo sense veu, però ell està aquí assegut al sofà a l'Àrtic. David, què tal? Ben trobat. Hola, com estem? Molt bona nit. Escolta'm, això de tenir figuretes, elements diversos, fa que la teva casa sigui un gran magatzem? Sí, és sí, sí. Que no, detens és tota l'escenografia. Síndrome Diògenes. Ara mateix, mira, estic posant ordre perquè vaig començar l'any allò de, ostres, bons propòsits. Tens 300 personatges allà tirats per sobre de la taula, sí, ja sí, pot sí, ser. Sí, sí. Perquè, per exemple, els nostres aquí habitants àrtics, més petitons, els fitxaries? Serien home, un bon fitxatge? Per, la... per a la propera estarien molt bé. Sí, no? Sí, sí, poden sí, fer un cameo de... Sí, sí. Sparring directe de l'àrtic. Jo crec que fan una molt bona ombra. Va, parlem del David i parlem del que ens vens a presentar. Abans, però, si et sembla, per si algú no entén per què estem parlant de figuretes i clics, presentem una mica el David, la seva carrera i la seva forma de treballar. El valencià David Espinosa és un artista multidisciplinari que ha sabut extreure la grandesa dels objectes més petits. Format en interpretació textual, dansa i improvisació, ha treballat amb noms com Àlex Rigola o Malpelo. El 2006 va fundar amb África Navarro l'associació El Local, Espacio de Creación, amb qui ha adaptat Shakespeare, Cervantes o Jonathan Swift amb l'ajuda de figuretes, joguines, escultures i peces decoratives. I és que el David en té prou amb una companyia multitudinària de figuretes per armar espectacles teatrals i performances. Ara presenta a la Hiroshima una proposta amb nom ben ambiciós, una història universal. I avui seu al nostre sofà on tenim moltes ganes d'endinsar-nos en la seva història i el seu univers. David Espinosa, t'has format en interpretació textual, en dansa, en improvisació. Per tant, a priori, treballant sempre amb el cos com a element. Quan decideixes prescindir de cossos i volcar-te en aquests elements artificials, petits, figuretes? Bueno, això és curiós, que sempre m'ha passat que quan arribe a fer bé una cosa, llavors dic, ala, una altra. T'avorries sí, ja de... Sí, ja quan ja... Això, ah, mira, sembla que sóc actor. Ostres, jo el que m'agradaria és ser ballarí. I llavors va haver-hi un moment al 2012 que estava ja una mica saturat i estava també donant classes com a professor de dansa i n'hi havia algo que no... El que estàvem fent artísticament, jo en aquella època també treballava molt amb el Seri Faustino, era com molt, estava ja molt llunyà de lo que fèiem a nivell de formació, no? en dansa. Llavors, clar, tenia aquesta necessitat de canviar una mica la manera de treballar. Al mateix temps era la crisi, va ser un moment, no? Com econòmicament per a la cultura no n'hi havia calés, i va ser com, bueno, ostres, podria fer una cosa petita per a poca gent, no? Fem festivals, fèiem molts festivals a cases. Llavors, mira, què fas en una casa, una altra, no sé què. I va sortir aquesta idea de mi gran obra. No? I va ser com bueno, un clic molt gran, perquè també la manera de treballar va canviar molt, de treballar en lo teatral és molt sempre lo social, no? De trobada amb gent. I allà va ser això, ficar-te a l'estudi tot sol, com si fos un nen jugant amb les teves joguines, i vaig entrar en una dinàmica de treball molt, bueno, molt interessant que m'ha anat portant d'una peça a una altra. Vas fer mi gran obra amb elements petits, íntims, d'escala reduïdíssima i també una mica com d'esto, no? Com a reacció a la crisi i a un pragmatisme absolut. Anem a fer una obra a casa, doncs la fem sobre una taula. Clar, clar, i, així va, i així va començar tot. Tot ha començat així i ara ho veiem en una altra obra que trobo que també és molt ambiciosa i que arriba aquest cap de setmana a la sala Hiroshima. Això és una història universal. Vols explicar la història de la humanitat en 60 minuts? Ambiciós ho és. Sí, sí. A veure, ambiciós ho és. No sé quins episodis t'han interessat més, quina iconografia t'ha ajudat més per plantejar-te aquesta història que veurem a l'Hiroshima, David. Bé, sempre tractem amb aquesta idea de treballar a escala, de fer com una contradicció, no? Entre clar, contingut i forma. Llavors és interessant fer aquesta idea a nivell de contingut molt ambiciosa, molt megalòmana, no? Llavors, això ens semblava que
la història universal era algo que tothom coneixia i com juguem molt amb la idea del significat, no? De com tu projectes com a espectador el significat en els objectes, el tenir aquesta referència que és comú, no? Més o menys a tothom, que ara ens ha passat que hem viatjat molt amb això, i clar, a l'Orient o a l'Est és molt diferent, no? La percepció que n'hi ha de la història. Llavors aquí juguem molt amb això i al final és molt eurocentrista, inevitablement. Clar, no? Sent tu qui ets i venint d'un vens, vols clar, dir? Clar, clar, clar. I parlant amb bueno, un col·lega sempre diu, no sé, és muy de GB, eh? És dels 80, no? Home, és una mica didàctic, no, també? Clar, tenim aquests episodis que són, bueno, els més com, no?, arquetípics de la història i hem jugat amb això, sempre tractant de donar-li una mica una volta. Ens hem basat molt en aquest llibre que a mi m'agrada molt del Sapiens, sí, del Harari, no?, que fa una ironia molt gran en la connexió del passat amb el present. I a mi aquesta idea m'interessava molt, però no tenim paraula. És una peça que és completament audiovisual, llavors no n'hi ha el text que explica, que complementa, i en aquest sentit és lo, no, lo que m'ha portat de nou. Clar, justament no hi ha text, però hi ha en Jordi Casanovas, que dèiem, Jordi Casanovas, buscàvem si hi havia algun punt textual, però no, ell és manipulador. Sí, és perquè dir, és el Jordi Casanovas el ballarí. Ah, d'acord, és que dèiem, sí, és que no ens quadra, no ens quadra, dèiem, clar, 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 però no clar, pot clar, ser que fan Casanovas aquí, és el ballarí clar, que t'ajuda a morir. Clar, clar, clar. Aquí estàvem una mica perduts. Sí, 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 sí. No, li passa a molta gent. Què ha fet l'Espinosa aquí? Sí, sí, sí. Clar, a més pensa, en història universal, clar, té molt sentit. Pues no. Clar, clar, tota l'estona. És un ballarí, que és un ballarí de mal pelo, que, bueno, que és un dels grans ballarins de Catalunya, i ell, en aquest cas, està fent un treball de manipulació que és molt, molt coreogràfic, i fa de mi. I és que és curiós perquè, bueno, n'hi ha una presència que és molt semblant a la meva, i estic molt content perquè va ser la primera vegada que he dirigit jo a un altre fent aquest treball, a un altre que sigui viu. No? I, que no estàs sigui... tu, i no estàs tu... No, estic portant tu, aquí la llum i el so, també per això, perquè en aquesta peça estem jugant molt en la llum, i al final a mi bueno, em veia de gust fer-ho jo i treballar així. Parlàvem abans d'ironia, hi ha molta ironia, i crec que també diria en les teves obres molta crítica social. De fet, començant pel tema de l'escala, no sé si és una forma també de riure-se'n una mica d'aquests macromuntatges faraònics, no?, aquestes despeses milionàries. Clar, d'inici va ser molt així, perquè a mi també em passa que fent com a intèrpret aquest tipus de teatre i sobretot com a espectador, cada vegada m'interessa menys, no? Perquè de vegades sí que veus coses que són molt potents, però n'hi ha moltes vegades que al final és una qüestió d'això, que n'hi ha molt calés allà, molt virtuosisme, però no n'hi ha un risc, no? De debò. Llavors, era com una mica de mala llet fer això, no? Tot el petit, que en això el Rigola ho va portar a la Bienal de Venècia i allà és on va tenir més sentit aquesta mi gran obra, no? Perquè tot allò era molt gran, tot allò era faraònic, Ostermeyer, Christian Lupa, i posar-me allà a mi a una oficina que estava en una aula molt petita fent això, era ja com un mateix qüestionament del propi festival, no? I per mi és molt important tenir també aquesta part més política en el muntatge. Escolta, fas una cosa, com deia, ambiciosa, que és intentar explicar la història universal, però a la teva carrera també has fet una cosa ambiciosa, com només muntar un Shakespeare. No un Shakespeare, de fet, David, sinó tot Shakespeare, tot sencer. Això era Much Ado About Nothing, que era com això, intentar agafar tots els Shakespeares de la vida. Va ser molt esgotador com a experiència. Vull dir, perquè vas convertir una mica com l'obra del dramaturg com una de Falla Valenciana. Clar, sí, com, sí. No? Totalment. Sí, no. Bueno, he de confessar que no vaig llegir totes. D'acord. No, va ser un joc, com tu deies, no? Amb aquesta idea de qüestionar per què sempre recorrim al, no?, al mateix autor i per què es valora més aquest tipus de clàssic que no el que fem ara com a creació. Llavors aquí n'hi ha una cosa molt curiosa, que és que com jo a l'anterior manipulava, tocava, jo vaig començar treballant amb figures, però vas dir, vale, ara no puc tocar. No poso les mans, no? Aquí. Llavors va ser com, i què faig ara? Llavors vaig adonar que podia moure la llum i el so. Llavors vaig arribar a ombres, a un treball d'ombres com molt tradicional, però fet d'una manera més contemporània. I aquesta escultura tan gran que n'hi ha és perquè com no podia posar i treure els actors a escena, havien d'estar des de l'inici de l'espectacle. No? Llavors és una idea molt radical, que bé, que és més visual realment que mi gran obra, que és una mica més narrativa, o la història universal, que és una peça molt més narrativa, però que per mi
té un punt molt boig que m'agrada molt d'aquest espectacle. Escolta, com fas els càstings dels teus intèrprets? Vull dir, com els portes fins a casa? D'on surten? On els vas a buscar? On els compres? Trobes? Remenes? D'inici n'hi havia molta cosa quan jo era petit, sí, perquè jo no trencava res i ma mare guardava tot. Que ella és la que està més orgullosa del meu treball. És com, ves, no estava loca, lo guardé tot. Però també això, viatjant molt, he trobat moltes coses. Ja m'he fet un friqui col·leccionista i cada vegada que vaig a un, no, a un lloc diferent busque si n'hi ha una tenda especialitzada, maquetes o coses així més de cinema, articles així com souvenirs cutres, i m'agrada molt aquesta precarietat. No? El tema de les dimensions, òbviament, obliga a una cosa, que és les distàncies curtes, no? Perquè no sé quanta gent hi convocareu a la sala Hiroshima, però l'últim muntatge que vaig veure a TV, que havien 20. Sí, no? Sí, sí. La cosa va a la línia. Aquesta, no? És una mica més gran, sí? Perquè han crescut una mica. Les figuretes són una mica més grans, ja ho hem vist, sí, és veritat. Sí, sí. I llavors tenim 60 persones, depèn de la sala. Aquí normalment hem aforat a 60, i n'hi ha llocs que 80, quasi 100, però sempre tens la sensació aquesta de... Uau, els últims, no? No saps si veuran, sí, molt bé. Sí, fan la cara aquella de claro, veure que... No m'entero de res, no? Però escolta'm, el públic té alguna mica paper interactiu, puntualment? T'has plantejat que et puguin, saps, moure i tal? D'ací va sortir tot un treball que ha estat, abans de Història Universal, he estat 3-4 anys treballant molt la idea d'instal·lació. On jo aquestes eines que havia desenvolupat no, les donava al públic i ells eren els que manipulaven la llum, els que... jugàvem amb les joguines... Això li dona aquest plus, no? Clar, clar, clar. Per mi també això, vaig veure que s'obria una porta que era molt interessant, també amb això, amb els nens, veia que els meus fills agafaven, no, la llanterna i començaven a jugar i era com, uau, tot el que feia em semblava quasi o més potent que el que jo feia. Llavors, va ser com, bueno, una idea que van desenvolupar 3 o 4 anys en aquest sentit més plàstic. A mi em fa la sensació, pel que expliques i pel que hem anat veient els últims anys, que aquest territori anomenat noves escenes o noves propostes escèniques està guanyant cada cop més territori a la part més tradicional. Sí, tu de fet, ho notes per l'oferta i demanda? L'última cosa que vaig fer va ser una conferència que ens demanaven de la xarxa transversal dels ajuntaments de Barcelona, de Catalunya, que volíem introduir aquest tipus de treball en la programació regular dels teatres municipals. Llavors, o sigui, jo crec que sí, això, no? És un gran canvi. No? Ja no és un cicle raro que n'hi ha només a Barcelona, sinó que ja està a tot arreu. I jo mateix tinc la sensació que el públic, encara que això, que són propostes que dins de l'experimental tampoc són les més arriscades, no són les més radicals, però jo crec que el públic cada vegada més demana aquest tipus de treball, no? Que el teatre més convencional, bueno, està ja molt explotat i encara que n'hi ha coses que sí, que són molt potents, al final l'espectador també demana una mica de, no? De canvi. Sí, no? Aquestes distàncies curtes i coses que potser t'arriben més a flor de pell, no? Clar, clar. Xavi Bovés ens ho explicava també, no? Aquella cosa de quan vius l'espectacle de prop. Sí, lo del Xavi amb 5 persones, no? És una cosa que és... recordaràs tota la teva vida, no? Ara. Clar. Ara, ara. Doncs això, teniu una cita a la Hiroshima aquest cap de setmana, però abans de deixar-te marxar, a ultimar els preparatius, David Espinosa, passem ara al qüestió àrtic. Jo llanço una afirmació i tu m'has de dir si és àrtic, seria que sí, o antàrtic, que seria que no, i molt breument argumentat. Va, primera. El millor de treballar amb figuretes és que no has d'aguantar els egos. Àrtic o antàrtic? Mega àrtic. O sigui, això deu treure molta pressió de sobre, sí, no? Sí, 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 i és molt barat. Anar a de gira, més, no? Tot això, anar no, de gira no demanen res, tot et sembla bé. Sí, ara es queixarà el gremi de veure. No, jo ara estic tornant a, bueno, a tenir aquesta sensació de m'agradaria treballar amb gent. Persones humanes, no? Sí, sí, sí. Sí? Que em critiquin. T'ho estàs plantejant o no? Sí, sí, segurament. Bueno, amb Jordi ja va passar, no? Que ja hem obert una altra vegada. Jordi Casanovas és una persona, sí. Sí, és gent. Sí, és gent. És gent, està, món de la dansa. Sí, sí. I llavors va ser com un procés molt, molt satisfactori per mi i anem a treballar junts una altra vegada. Va, següent. El públic nòrdic t'entén millor que el públic mediterrani. Àrtic o antàrtic? Antiàrtàntic, com, no? La combinació dels dos, com serien? No, perquè n'hi ha una connexió molt diferent, no? Com no n'hi ha text, normalment, al treball, depèn del joc, agafen més la part poètica, agafen més la ironia... Jo sí que tinc la sensació que a l'est, molt curiós, connecta molt amb el meu treball. M'ha dit que Moscú i el Regne Unit... sí, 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 o Sarajevo, sí, llocs així. Va, per tu, sens dubte, kitsch
I si teniu blanc, àrtic o antàrtic? Àrtic, àrtic. Sí, tu reivindiques el kitsch, bueno, eh? Bueno, soc fallero, soc fallero. Clar, tot s'explica per això, perquè és fallero. Va, última. Et cuides molt les mans i et fas cada dia la manicura, àrtic o antàrtic? Antàrtic, antàrtic. Perquè tu hauries, és a dir, manipulant... Ah, sí, sí, no, de vegades és allò de, ostres, saps, a última hora ja tallant ungles abans del show. Però en extremis sí, prou fas, sí, no? Sí, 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 sí. D'acord. Es cuida les mans i sobretot que es cuida aquesta posada en escena. El David Espinosa, el podreu veure aquesta proposta, que són només 2 dies a la Hiroshima. Mm-hmm. La història universal igual la podem seguir recuperant, no? Clar, esperem, fer... no? Sí, sí, sí. La 2 i la 3. I confiem, no? D'acord. El 18 i el 19 de gener a la sala Hiroshima queden molt poques entrades. David, moltes gràcies. A vosaltres. Un plaer per molts anys.